L'adaptació valenciana de Questi Fantasmi arriba al Teatre Rialto basada en el text d'Eduard de Filippo, un dels grans mestres del teatre italià especialitzat. Sota la direcció de Juanjo Prats, l'obra ens proposa un viatge pel Nàpols de finals dels anys 40, on els diners i la subsistència són el motor de la vida. No us havia avisat, però en esta casa passen coses molt estranyes. ¿Por qué no vol quedarse a soles en esta casa? Són coses que no t'importen. Els fantasmes, els esperits, les llumenetes, els sorollets, les cadenes... El cap d'elefant, el fum espès, el que està morta. Sí, encara està calent. Tio, sí, així tots estan morts! Per exemple, mira, millor no vos conte perquè podíeu assustar-vos. Però les nits són molt llargues. He fet els meus càlculs. Perquè jo no crec en fantasmes. Tenim un veí molt curiós. Li diuen el professor Santana. Mira l'operació... Gràcies, professor, gràcies. Professor, pots saber què mira, professor? Però prou, que tota la casa té un poquet de secret. És el negoci de la meva vida. Hi ha una sèrie de condicions. La gent ha de veure-lo content, passi el que passi. Una hora al matí i una hora per la vesprada deu vostè traure el cap per cada un dels balcons. Es tracta del gran d'Espanya. Estimava amb bogeria una joveneta que se la benefactava, benefotia, com es diu, que se la tirava. Si se li fica el monyo blanc, se'l pinta. I si decideix anar-se'n, no ha de dir ni una paraula del que ha vist i sentit en esta casa. Per cert, t'havia dit que anaven fantasmes? Fixa't una miqueta per ahí dalt, que crec que està apareguent un. Coca-Cola. Com? Això, que no se li entén res. Carmela? Eres la germana del porter? Diga. Va pujar jove i sana i va baixar amb tots els cabells blancs i... idiota. Un poc imbècil. En fi, més imbècil que abans. I el dissabte... Tira cap a baix a la porteria, que està la porteria sola. I tenim també una espècie de pardals estranys. Te recordes la de Hitchcock? Algo semblant. Es pot saber què és això? Els corps del terrat. Què ha sigut això? Són corbs?